Has pensat alguna vegada com funciona un orgue? Quin tipus d'instrument creus que és? Per resoldre aquestes qüestions hem comptat amb l'ajuda de Maria Dolors Rodríguez Pons. Gràcies a les seues investigacions realitzades dins del seu projecte final de carrera, el seu testimoni ens aproparà al misteriós món dels orgues. Em diu Maria Dolors Rodríguez Pons i soc de Piles, així al costat. Vaig estudiar així en la Universitat de Gandia la diplomatura de turisme i he fet també la carrera superior de trombó. Ara soc professora de secundària en l'especialitat de música en l'Institut d'Alfàs del Pi. Després de les presentacions ens vàrem apropar a la parròquia de Sant Nicolau, al Grau de Gandia, per conèixer al detall el seu projecte. El projecte tracta de posar en valor els orgues històrics de la Comunitat Valenciana, els orgues de les esglésies. És una ruta per 10 orgues, 8 d'ells són històrics i 2 d'ells són actuals però monumentals. Va ser una proposta de la meva tutora, Micaela Musinski, coneixent la meva faceta tant de músic com l'haver estudiat turisme, unir les dues especialitats i ha sigut molt interessant i molt gratificant. Actualment la situació dels orgues en València és molt interessant. N'hi ha molt d'interès per restaurar orgues, n'hi ha fundacions, tant la Diputació també com diferents ajuntaments com el de Monòvar o el de Callosa d'en Sarrià, es preocupen per mantindre i restaurar i cuidar els seus instruments. Els òrgans, n'hi ha molt d'interès per part dels aficionats. No n'hi ha molts organistes, n'hi ha pocs però són molt selectes, són organistes de molta categoria i molt bons músics perquè n'hi ha que ser un músic molt complet per a fer sonar bé un orgue. No es tracta simplement de tocar un teclat, sinó que s'ha de manejar també els registres, els jocs de tubs. I n'hi ha que saber registrar bé, és a dir, seleccionar aquells instruments que són importants en cada moment. L'orgue ha tingut un paper important dins la música acadèmica occidental durant segles. A partir del segle XX, compositors d'altres estils musicals han destinat un paper important a aquest instrument. Actualment és molt utilitzat per a bandes sonores tant de videojocs com de pel·lícules. El funcionament d'un orgue és molt senzill i molt complicat al mateix temps. Per mig d'unes manxes o fuelles es proporciona l'aire per uns conductes als tubs, als diferents tubs. I l'organista des del seu teclat selecciona quins tubs són els que van a sonar en cada moment. L'orgue és un instrument molt complex, necessita d'una gran habilitat, ha de ser un músic molt preparat. No existeixen molts organistes en la Comunitat Valenciana, n'hi ha pocs però de molta qualitat. Són organistes que fan concerts per tot el món, per tot arreu. Aquest projecte pot beneficiar al turisme valencià i també al món dels òrgans. Es poden ajudar recíprocament perquè podem ampliar l'oferta turística donant a conèixer verdaderes joies que tenim en la nostra comunitat. Un orgue és potència, brillantesa i al mateix temps recolliment i pau. Un orgue és un instrument musical de teclat. Els sons es generen fent passant aire per tubs de diferents longituds i es classifica com un instrument de vent que consta de diferents registres o timbres. Recomanaria estudiar turisme al campus de Gandia perquè trobe que és una gran oportunitat d'enriquir-te com a persona i de llançar-te al món laboral amb una gran experiència. Per acabar, m'agradaria donar les gràcies tant a la meva tutora, Micaela Musinski, per haver-me proposat aquest treball i per la seva ajuda en la seva confecció, i als catedràtics de València i d'Alacant, don Vicente Ros i Venanci Bilbao, per la seva generositat i la seva amabilitat al donar-me tota la informació que calia. Moltes gràcies a ells per obrir-me a aquest món tan fantàstic.